Aldaia és una ciutat de l'àrea metropolitana de València i el Tama, en concret, és l'espai emblemàtic que reuneix la programació escènica i també la programació i la realitat de moltíssimes de les associacions culturals i locals que tenim en el poble. Si el Tama és un centre de vital vivència cultural, el que pretenguérem va ser que l'art envoltara i li donara sentit al que és el Tama. Volien algo que enllaçara tot el que hi ha d'enfront de l'edifici, que és l'horta, i volien que tinguera un simbolisme amb la natura, amb l'horta, i per a mi va ser ideal perquè al final això és el que forma part del meu llenguatge, és la temàtica de la meva obra i em va motivar moltíssim. És veritat que és el projecte més ambiciós que he fet fins al moment de pintura mural, primer per la magnitud, perquè és el més gran que he fet fins ara, i després per la peculiaritat de l'edifici i la forma en si que té. Una volta em vaig posar a dibuixar, és de veres que vaig dir, vaig a fer alguna cosa diferent. I no sabia realment el que anava a fer, però sí que sabia que anava a dedicar-li molta atenció a l'esbós, perquè al final és d'on naix tot. I és la volta que amb més equip he comptat. Si no haguera sigut per l'equip, no haguérem pogut fer el treball així de ràpid i així de bé. I a part, són gent magnífica, superprofessional, que m'han facilitat molt la fase final del projecte i ha sigut màgic. El Tama compleix 20 anys i ha tingut una configuració arquitectònica i ara indudablement volem una configuració artística, però també és perquè el Tama és la frontera física entre el creixement urbanístic d'Aldaia i l'horta. Aleshores, tindre el mural és el símbol i el signe que el Tama protegís l'horta d'Aldaia. Estem de festa, estem d'aniversari. El Tama fa 20 anys que es va inaugurar i hem pensat fer una celebració totalment inusual. No anem a fer una celebració d'una gala en l'interior de la sala, sinó que de nou el Tama ix al carrer i fa la celebració del seu aniversari amb teatre, dansa, música, amb moltíssima il·lusió, tota ella concentrada en el carrer i amb la participació fonamental de la ciutadania. El mural comença en una porta que s'obri, una porta que mostra un camí de fantasia, de somnis, d'imaginació, que és la porta del Tama, i a partir d'ací apareix com una cavalcada de criatures híbrides. Apareixen també els guardians de l'ànima, que són els personatges que sol pintar jo, que són com aquesta espècie de donyets. I ells van guiant tota la composició fins a la part final, que és un esclat de colors, de formes, d'elements, que al final ens capturen i ens fan viatjar a un lloc especial i únic com és este.